El diumenge 10 de setembre, l'associació Hípica El Xinet, amb el suport de l'Ajuntament, va realitzar la tradicional volta a terme del Xinet a cavall. Una volta que porta realitzant-se 10 anys i que reuneix aficionats al cavall de tota la comarca. Pues esta tradició la traguérem per fer alguna activitat més des de la hípica i ja portem 10 edicions. Hem agarrat més gent i més vol, la gent té ganes d'eixir. Avui tenim així prou gent de fora, quasi tots, i veiem que la gent té ganes de reunir-se, passar un dia a gust i això. Avui tenim gent així que està vinguent des d'Aiaro de Malferit, Tavernes, de València, de tots els llocs estan vinguent. Avui estem ací acompanyant a la Societat Hípica del Xinet en la volta en carro al nostre terme, que enguany fa la seva 10ª edició, i la veritat és que és un gust sempre acompanyar-los perquè són part de les tradicions del nostre poble, i així hem recuperat una tradició que es feia fa molts anys, i nosaltres com a institució, com a Ajuntament del Xinet, el que estem ací és per a recolzar-los i els ajudem en tot allò que necessiten, com per exemple l'acompanyament per part de Protecció Civil, o si necessiten algun tipus d'ajuda per a aquest esdeveniment, perquè, com he dit abans, es tracta d'una tradició que la veritat té molta participació, venen de molts pobles del voltant, i ara en no res començarem la volta al terme en carro. Perquè això és que si no se perdrà, perquè nosaltres vulguem viure com vivien antes les persones, perquè ho recorden els xocotets que no saben el que és això. Jo vaig vindre ahir i a dormir ahir baix del carro. I això és lo bonico quan nosaltres deixem de casa. Fer el que mos agrada. No molestem a ningú, no siguem maltratadors, mos agraden els animals. Nosaltres visquem per ell i és per nosaltres. El participar en aquesta activitat al Xinet és gaudir de la ribera, gaudir del terme, gaudir de tornar a manejar-se en carro i haca per el terme, com els nostres avantpassats ho feien a diari. I avui farem un dia gran, un dia de diumenge de festa en el que la gent no tenia un cotxe, però era la tartana o el carro lleuger, el glaueret, el que gastaven per eixir a fer un passeig per el terme i anar a almorzar o a dinar a una masia o altra. I avui realment anem a reviure aquesta situació dels anys de la primera meitat del segle passat. Ens ajuntem tots els amics de cada poble, anem fent amistats i quan hi ha un event de Sant Antonis, de festes de pobles i tot això, ens ajuntem, ens reunim i parlem de tot, dels cavalls, d'això, de les festes. Això és, ajuntar-nos i fer pinya. De tota la vida en casa n'hi ha hagut cavalls, primer de carro, de tiro, de treballar al camp, un pare, i després ja de muntar i tot això, perquè l'altre, com va acabant-se, ens agarrem a un altre lloc. Els participants esmorzaren a l'hora de Carabanchel, on passades les 11 del matí, van eixir per fer la volta al terme i tornar al mateix punt per dinar tots en germanor. Programado.